Hola a tots i benvinguts a Aula de Ciències. Soc l'Aida i en aquest curs de Química de segon de batxillerat t'ajudaré a preparar l'espau de Química. Avui començarem amb la unitat 2, on treballarem la taula periòdica. I com sempre, ho farem a partir d'exercicis reals d'anys anteriors de la PAU. Comencem. Doncs bé, comencem explicant què és la taula periòdica. Doncs la taula periòdica és la representació de tots els elements químics coneguts i estan ordenats segons les seves propietats en 18 grups i 7 períodes. Va ser pensada per Mendeleev i al llarg de temps ha anat patint diverses modificacions fins a arribar a la taula que veieu aquí, que és la que coneixem avui en dia. Els grups de la taula tenen noms concrets i els hem de conèixer. Hem de saber que el grup 1, la primera columna, són els alcalins i està composada per l'hidrogen, liti, sodi, potassi, rubidi, cesi i franci. El grup 2 és el d'alcalinoterris i és la segona columna, composat pel beril·li, magnesi, calci, estronci, bari i radi. Del grup 3 al 12 trobem el que s'anomenen els elements de transició. El grup 13, que és la columna número 13, és el grup del bor o conegut també com terris. El grup 14, els del carboni o carbonoides. Grup 15, el grup del nitrogen o nitrogenoides. Grup 16 és el grup de l'oxigen, que també és conegut com calcògens o amfígens. El grup 17 són els halògens i per últim, l'última columna, la de més a la dreta, el grup 18, que és conegut com els gasos nobles o també conegut com els gasos inerts. Doncs bé, un cop coneixem una mica la taula periòdica, hem de saber que els elements s'ordenen segons el nombre atòmic, que es representa amb la lletra Z. El nombre atòmic ens indica el nombre de protons que hi ha al nucli, i si l'àtom és neutre, també coincideix amb el nombre d'electrons. En els períodes, els elements s'organitzen en ordre creixent de nombre atòmic i el número de període ens indica quin és l'últim nivell energètic dels electrons que podem veure a la seva configuració electrònica. I què és la configuració electrònica? Doncs bé, introduirem aquest concepte ara, però en el següent vídeo parlarem més en detall d'ella. La configuració electrònica és la distribució dels electrons en els diferents nivells i subnivells energètics i aquesta distribució és clau per entendre les propietats químiques dels elements. Si ens centrem en els grups, ara veiem que el grup coincideix amb el nombre d'electrons de valència, és a dir, els electrons d'aquest últim nivell energètic. Els elements en un mateix grup tenen propietats químiques semblants, perquè tenen el mateix nombre d'electrons de valència. I per saber quants electrons de valència té un element, el que hem de fer és buscar la seva configuració electrònica i buscar la part que correspon al nivell energètic més alt, que pot incloure els orbitals NS, NP, és a dir, igual número d'orbitals S i de P, N-UD i N-2F. I bé, fins aquí aquesta primera explicació sobre la taula periòdica, de com s'organitza i què ens indica cada part. En el següent vídeo, com hem dit, veurem com relacionem aquesta taula periòdica amb la configuració electrònica, que és clau per entendre les seves propietats. Moltes gràcies per seguir aprenent química amb nosaltres. Recorda que si tens qualsevol dubte em pots escriure al meu correu que està a la descripció del vídeo, que és aida.aulaciències@gmail.com, i també a la descripció del vídeo trobaràs la meva pàgina web amb tota la informació d'aquest curs i també amb exàmens de selectivitat d'anys anteriors resolts. Així podràs repassar tots els conceptes claus d'aquest segon de batxillerat per anar el millor preparat a l'espau d'aquest any. Ens veiem en el següent vídeo i recorda que si t'ha agradat dona-li like, comparteix i comenta, que m'ajuda molt. Ens veiem!